Benvinguts tots al Centre d'Estudis Jurídics del Departament de Justícia de la Generalitat. En primer lloc, em permetreu que excusi la presència de la directora del Centre d'Estudis, que tal com consta en el programa és la senyora Viviana Segura, i que per qüestions d'agenda doncs no ha pogut estar aquesta tarda amb nosaltres com era la seva voluntat i com tenia previst, però a última hora no ha pogut ser. Abordem un nou tema d'espais d'actualitat. Els que ens veniu seguint i que veniu moltes vegades a aquests espais ja sabeu que a nosaltres ens agrada que això sigui un espai de debat, de col·loqui, que es preservin les opinions de tothom i que tothom pugui participar. El tema que avui abordem és les polítiques contra la discriminació de persones lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres i intersexuals. Repte legal i social. Com segurament molts de vosaltres ja sabeu, el mes d'octubre de l'any 2014 es va dictar una llei que es va considerar pionera, que a més doncs, a nivell parlamentari va tindre una votació molt àmplia i que doncs, bueno, ha sigut d'alguna forma doncs, això pionera a nivell mundial, perquè em sembla, vosaltres que en sabeu més, em sembla que és la primera doncs, que també aporta o implica una qüestió de sancionadora en el cas de discriminació. Vam pensar en el seu moment doncs, a instància de les persones que realment coneixen el tema i que l'han treballat i que avui m'acompanyen aquí a la taula, que era un tema prou interessant i prou apassionant com perquè pogués ser un dels nostres espais d'actualitat, i aquí estem, o sigui, aquí estan elles que parlaran d'aquesta llei i de doncs, les polítiques que s'està treballant en aquest moment a nivell de la Generalitat contra la discriminació. Us presentaré les persones doncs, que tinc aquí a la taula amb mi. En primer lloc parlarà la senyora Lluïsa Jiménez Gussí, que ella és llicenciada en Ciències de l'Educació per la Universitat Autònoma, que al llarg de la seva experiència professional s'ha format en temes de joventut, lleure i salut, interculturalitat, de gènere i de no discriminació. Ha estat, d'altra banda, responsable de programes interculturals i responsable de polítiques de gènere del Departament d'Ensenyament de la Generalitat i formadora en temes d'igualtat, LGBTI i família. Ha dissenyat i implementat diversos plans estratègics interdepartamentals, també dintre de la Generalitat de Catalunya, i actualment és la responsable de l'àrea d'igualtat de tracte i no discriminació de persones de la llei gai, bisexual, transsexual, de la Secretaria de Família del Departament de Benestar Social. Per altra banda, a la meva esquerra tinc a la Susana Villacampa i Guillén, llicenciada en Dret per la Universitat de Barcelona, treballa des de l'any 2008 a la Secretaria de Família del Departament de Benestar Social i Família com a jurista especialitzada en l'àmbit de família. Actualment participa en l'elaboració de l'avantprojecte de la nova llei de suport a la família i du a terme el desenvolupament normatiu, la interpretació i aplicació jurídica de la recent llei 11/2014 de 10 d'octubre per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Les participacions de les dues intervinents seran seguides i el que sí que els hem demanat és que puguem tindre com a mínim mitja horeta abans d'acabar perquè pugui participar qualsevol dels que esteu presents a la sala, perquè el que ens agrada és això, que hi hagi col·loqui i que hi hagi diàleg entre tots els que estan a la sala. I dono la paraula ja a la senyora Jiménez Gussí. Endavant.